Bona tarda. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha presentat una nova edició de l'Aula d'Automatització i Robòtica. Una jornada ha servit per presentar als directors i professors de tecnologia dels centres d'ensenyament secundari el projecte Aula d'Automatització i Robòtica. El projecte està dirigit especialment als alumnes de batxillerat tecnològic i, en segona instància, també a alumnes de cicles formatius de grau superior. Ho expliquem de seguida. Serà, però, després de conèixer el més destacat, ho fem en el següent sumari. La quarta jornada sobre l'acompanyament amb adolescents ha reunit més de 300 professionals dels serveis socials i d'educació i de joventut. Es vol acostar al món professional als estudiants. L'Esfèric organitza aquest cap de setmana el torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa. Disputaran la competició l'Estudiantes, l'Unicaja, el CAI Saragossa, el FIEC Joventut, el Bàsquet Manresa, l'Hospitalet, el Fuenlabrada i l'Esfèric. 55 establiments participen en la quarta edició de la ruta de tapa en tapa. La novetat d'aquest any és que es tindrà en compte la valoració dels professionals del sector a banda de la puntuació dels clients. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa del carrer del Colom ha acollit aquest dimecres la presentació de la novena edició de l'Aula d'Automatització i Robòtica. El Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament de Terrassa, conjuntament amb el Departament d'Enginyeria Electrònica de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, són els que han organitzat l'esmentada activitat. Aquesta ha consistit en presentar als directors i professors de tecnologia dels centres d'ensenyament secundari el projecte Aula d'Automatització i Robòtica. El projecte està adreçat especialment als alumnes de batxillerat tecnològic i, en segona instància, també a alumnes de cicles formatius de grau superior. En aquesta sessió informativa s'han explicat els continguts del projecte, les possibilitats de participació dels centres i s'ha fet una demostració pràctica del laboratori remot de l'Escola d'Enginyeria que han fet servir els alumnes participants. El regidor de Societat del Coneixement i Universitat de l'Ajuntament, Juan Antonio Gallardo, ha assistit a la presentació d'aquesta novena edició de l'Aula d'Automatització i Robòtica. Diverses escoles d'enginyeria, dues escoles havien ser una, perquè els estudis que ofereixen, que alguns... Llavors la meva pregunta era si això es podia avançar... I també aquest dimecres el Vapor Universitari ha acollit la quarta jornada al procés d'acompanyament amb adolescents en medi obert, organitzades per la Universitat Autònoma de Barcelona i els ajuntaments de Terrassa, Badia del Vallès, Cerdanyola i la Diputació de Barcelona. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manel Pérez, ha participat per delegació de l'alcalde en l'acte de presentació. Aquesta jornada ha reunit més de 300 persones, professionals dels serveis socials i d'educació i de joventut en organismes locals, com ara ajuntaments i consells comarcals, i també entitats del tercer sector de tot l'estat espanyol, així com una quarantena d'estudiants d'aquest àmbit. Un dels objectius de la jornada és acostar el món professional als estudiants. Un altre dels objectius és aprofundir en l'acció conjunta dels diversos agents socioeducatius del territori. Los jóvenes, ella hizo una investigación sobre cómo funciona y por qué los adolescentes hacen lo que hacen, ¿no? ¿Qué quiere decir eso? El lenguaje puro llano. Que haya y su otro... I és moment tot seguit per conèixer el més destacat de les últimes hores pel que fa a la jornada, a la campanya electoral de cara a les eleccions del 24 de maig. Avui estem ja a la setena jornada de campanya. El candidat del Partit dels Socialistes a l'alcaldia de Terrassa, Jordi Ballart, ha participat aquest dijous a una trobada amb la gent gran a la Masia Freixa, on hi ha presentat les propostes de la formació per a aquest col·lectiu. L'alcaldable del PSC ha defensat que la prioritat de la seva formació han estat, són i seran les persones, i que lluitaran contra les desigualtats, garantint l'estat del benestar i els serveis necessaris per a la ciutadania. Queremos que nuestra gente mayor, nuestros queridos veteranos y veteranas, tengan una vejez digna, y por qué no decirlo, también una vejez divertida, una vejez viva, activa y dinámica. Habéis trabajado durante muchos años para llevar a cabo la sociedad adelante, cada uno con el esfuerzo del día a día, y ahora la sociedad debe también devolveros
este esfuerzo y esta dedicación. Els compromisos de la candidatura socialista passen per potenciar la participació de la gent gran en totes les àrees ciutadanes, vetllar per l'aplicació de la llei de la dependència i exigir la construcció de les residències i centres de dia a Sant Pere Nord i Can Anglada. Altres propostes de la formació són incrementar les activitats formatives i lúdiques, així com reforçar els protocols de col·laboració amb els serveis socials per evitar situacions de vulnerabilitat, sobretot en casos de desnonaments i pobresa energètica. Convergència i Unió ha triat el carrer dels Jocs Olímpics per presentar les seves propostes en l'àmbit de l'esport. La formació vol fomentar-lo al màxim, fer-lo més accessible i ampliar el nombre de persones que el practiquen, sigui quina sigui la seva edat o condició, amb programes atractius i equipaments acollidors. L'objectiu final és aconseguir una ciutat més amable i amb un major benestar. Convergència i Unió afirma que l'esport és una gran eina d'inclusió social que complementa la formació dels infants i els seus valors. En aquest sentit, defensa la promoció de la pràctica extraescolar i combatre l'abandonament. A més, la coalició nacionalista proposa un pacte de l'esport amb la col·laboració i la implicació de tots els agents que doni com a resultat un llibre blanc amb els principals eixos per planificar el seu futur. Sempre respectant la singularitat de cadascú. Treballarem per a fomentar i consolidar l'important teixit associatiu que té Terrassa. Però ens hem de posar una mica més del seu costat. En la ciutat deu molt als clubs, les entitats, agrupacions, centres educatius, i hem de saber respondre a les seves necessitats. La candidatura, encapçalada per Miquel Samper, aposta també per la creació d'un mapa de rutes saludables i la implantació d'un cicle formatiu d'activitat física, així com perquè Terrassa aculli grans esdeveniments esportius i la celebració d'una setmana de l'esport a la ciutat. El Partit Popular ha presentat al Mercadal de Martí l'Humà les seves propostes sobre comerç, un àmbit que consideren prioritari per promocionar l'activitat econòmica i la creació d'ocupació a la ciutat. El programa del PP recull 14 mesures concretes per donar recolzament al sector des de diferents vessants. Les principals en l'àmbit tributari, amb el compromís de congelar els tributs municipals en les taxes d'activitat comercial i la bonificació per inici d'activitat i creació d'ocupació. El nostre plantejament és el contrari que el d'aquests 4 anys d'incrementar impostos per obtenir recaptació. Nosaltres pensem que s'ha d'afavorir l'activitat, és afavorir l'activitat econòmica. L'activitat econòmica genera riquesa i aquesta riquesa el que possibilita en definitiva és que hi hagi més recursos i al final doncs, la recaptació final serà més gran perquè hi haurà més activitat econòmica i hi haurà més moviment. El que no pots és, des de l'increment de la càrrega impositiva, és posar obstacles a l'activitat. Altres propostes del Partit Popular per potenciar el comerç a Terrassa passen per la redacció d'un pla estratègic amb el consens del sector, així com de plans de dinamització específics per als diferents eixos comercials de la ciutat. Pel que fa a la Rambla i al Vapor Gran i la Plaça Nova, dos punts que el PP considera que han patit les conseqüències d'una política erràtica i errònia del govern municipal, proposen flexibilitzar el pas del vehicle privat, l'atracció de grans marques comercials i afavorir l'activitat de les terrasses de bar. Pensar global per actuar local. L'eurodiputat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Ernest Urtasun, ha construït sobre aquest concepte el seu discurs per explicar com s'ha de connectar Terrassa a la Unió Europea. En el debat organitzat per Terrassa en Comú, l'ecosocialista ha reclamat el paper protagonista dels municipis perquè Europa se'n pugui sortir de la greu crisi democràtica, social, ambiental i de valors que pateix. En aquests moments, a escala europea, moltes de les alternatives que està construint la ciutadania, les més interessants i les més efectives, estan sortint dels municipis. Xavier Matilla, alcaldable de Terrassa en Comú, ha destacat la necessitat de construir un nou sistema d'aliances entre les ciutats europees. Voldríem que les ciutats passessin de ser ciutats que competeixen a ciutats que cooperen i treballen en xarxa. No? I per tant, que des de Terrassa hi hagués una consciència molt clara de que d'aquest teixit en xarxa i aquest espai de compartir coneixement i pràctiques amb ciutats europees ha de ser un element fonamental d'aquesta nova modernització. El líder de Terrassa en Comú ha insistit en la necessitat de construir ajuntaments que siguin grans espais de recuperació democràtica i econòmica, capaços d'acompanyar el patiment de la gent.
una nova actitud davant la situació d'emergència social i per posar fi a la falta de resposta que el govern socialista ha donat a les necessitats de la societat. Aquest és el principal compromís que adquireix Terrassa en Comú si els terrassencs els donen el dia 24 la confiança per governar els propers 4 anys. La confluència de formacions que lidera Xavi Matilla ha triat la seu de Terrassa del BBVA per fer les seves propostes en drets dels ciutadans. I ho ha fet justament per denunciar que l'Ajuntament no ha obert cap expedient sancionador a aquesta entitat bancària, tot i tenir centenars d'habitatges buits en propietat. De fet, segons Matilla, a Terrassa hi ha 5.000 habitatges buits i només hi ha 1 miler d'expedients oberts. En aquest sentit, Terrassa Comú proposa declarar Terrassa ciutat lliure de desnonaments. Xavi Matilla lamenta que el PSC s'ha acomodat en el govern i ha obstaculitzat iniciatives que haurien pogut solucionar molts problemes dels ciutadans. Percebem que actualment existeix una situació de confort, de paràlisi, de manca de lideratge i de manca d'idees que són incapaces, tenen una incapacitat de donar resposta a la complexitat i a la situació d'emergència que estem vivint en aquests moments. Altrament, també som conscients de que els últims anys a la ciutat de Terrassa s'han generat determinats taps, els taps, determinats rols i hàbits que després de 36 anys de govern fan que l'Ajuntament no pugui portar a terme les mesures que caldrien i, per tant, prioritzi interessos privats als interessos col·lectius, els que correspondrien a la seva gent. Com ha fet públic en diverses ocasions, Terrassa en Comú és ferma partidària de municipalitzar el servei de l'aigua i assumir la seva gestió integral. Amb tot, Xavi Matilla assegura que el model de gestió de l'aigua l'hauran de decidir els ciutadans a través d'una consulta. Sobre la pobresa energètica, Terrassa en Comú proposa crear una finestreta única per atendre els casos de famílies que no poden pagar serveis bàsics com la llum, el gas o l'aigua i negociar amb les empreses subministradores. La candidatura d'Esquerra Republicana en Moviment d'Esquerres Terrassa ha entregat el programa electoral i material de campanya a l'Arxiu Històric. D'aquesta manera, ha dit l'alcaldable Isaac Albert, en un futur la ciutadania podrà consultar què proposava el programa i quina acció de govern s'ha acabat duent a terme. És un gest simbòlic que Albert ha aprofitat per explicar les propostes d'ERC+ en matèria de transparència, que considera un instrument que va més enllà de la lluita contra la corrupció. Una cosa que va molt més enllà en dir el sou que guanya un regidor o si la casa és de propietat o està hipotecada. Estem parlant de posar a disposició de la ciutadania el que és la informació tota que gestiona en aquests moments el municipi. Els republicans volen que la ciutadania tingui un accés directe, fiable i a l'instant a tota la informació que generi l'Ajuntament, sense cap tipus de filtratge previ. La transparència és accés fiable i precís a la informació, a tota, i no una informació precuinada i preelaborada, sinó la informació tal com la tenim, tal com la gestiona l'administració. En aquest sentit, ERC+ proposa unificar l'Arxiu Històric i l'Arxiu Municipal i que aquest nou ens depengui de serveis generals i no de cultura. També vol un nou rol per als districtes, que siguin menys reactius i més prestadors de serveis. Recuperar el poder de decisió del poble i retornar-li les seves institucions. Sota aquesta premissa, l'agrupació local de la CUP a Terrassa es presenta en un acte polític al Vapor Ventalló amb la participació dels seus principals candidats a les pròximes eleccions municipals. Després d'una anàlisi de la situació local, els de la candidatura popular proposen 80 mesures d'emergència social amb l'objectiu de teixir una societat més justa i igualitària. El que volem és que es posin els pisos que estan buits i que siguin propietat de la Societat Municipal d'Habitatge en lloguer social i protegit, que no hi hagi més venda de sòl públic o de vivendes públiques, que comencem a aplicar la llei d'habitatge fins a les seves últimes conseqüències, com per exemple començar a declarar el lloguer forçós d'aquelles vivendes que no estan complint amb la seva funció social. Aquestes companyies a les que se'ls ha concedit un servei tan bàsic com és l'aigua són les que han de fer front a cobrir els costos dels subministraments d'aquelles famílies que no tenen capacitat econòmica per pagar els subministraments. També ens declarem nítidament independentistes, però com un procés, una eina per l'alliberament i la ruptura amb aquest sistema. La CUP critica durament la política d'habitatge de l'Ajuntament, que ha qualificat de pedaços per solucionar el gran problema que pateix la ciutat. També han qualificat de desorbitat el Pla General d'Ordenació i d'aprimar l'especulació i el benefici amb el sòl per davant de centrar l'activitat política en el benefici de les persones.
Per això proposen repartir la riquesa i el treball en una ciutat més cohesionada, controlar les despeses protocolàries i blindar l'ús del català, entre d'altres qüestions. Què és el repartiment de la riquesa i del treball? La base per... Parlem d'esports. Aquest divendres a la tarda, demà divendres, comença una nova edició, la que fa número 23 del torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa, que organitza l'Esfèric. La novetat d'enguany rau en el fet que la competició, de 3 dies, es trasllada al pavelló de Can Jofresa. És a dir, deixa de fer-se al pavelló del carrer Faraday per culpa del mal estat de la pista. Avui dijous s'ha fet la presentació oficial del torneig. Els millors equips d'Espanya es donaran cita un cop més en el torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa que organitza l'Esfèric. Serà aquest cap de setmana de divendres a diumenge. S'hi veuran de ben segur algunes de les futures estrelles no només del bàsquet FIBA, sinó també de la NBA. Cal recordar, per exemple, que els germans Gasol i Ricky Rubio en el seu dia van passar pel torneig de l'Esfèric. Disputaran el torneig l'Estudiantes, Unicaja, CAI Saragossa, Fiat Joventut, Bàsquet Manresa, l'Hospitalet, Fontlabrada i Esfèric. Els dos grans absents per problemes d'agenda seran el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid. El Madrid ha sigut un motiu de que aquesta setmana és la final de l'Eurolliga a Madrid i, a part d'això, paral·lelament l'Eurolliga organitza un torneig júnior a nivell europeu i el Madrid júnior també ho juga. I el Barça és un problema de planificació de temporada que una setmana vista amb problema de lesions, ara just fa 10 dies potser, o 15, no? Que ens van comentar que s'hi sabia molt de greu i que era impossible que poguessin venir. No? La 23a edició presenta una novetat destacada. Es disputarà al pavelló de Can Jofresa en comptes de fer-ho, com ha estat sempre, al pavelló de l'Esfèric. El principal motiu és l'estat de la pista del carrer Faraday, que al llarg d'aquest any ha rebut queixes d'equips visitants perquè dificultava el vot de la pilota. D'altra banda, les instal·lacions de Can Jofresa ofereixen més comoditat per aparcar i la possibilitat de celebrar una botifarrada popular diumenge al migdia. Un, per un tema d'espai, però també sobretot perquè les instal·lacions a nivell de pista estan pendents d'una remodelació que es farà aquest mes d'agost. Vam optar pel tema de Can Jofresa i en certa manera també ens agrada la idea perquè ens permet acostar una miqueta més al bàsquet, més lluny del que és doncs, bueno, la ubicació actual, que està una miqueta més amagada dins de Terrassa. No? El torneig tindrà un format de dues lliguetes. Els dos primers disputaran la final. Els partits començaran divendres a 4:45 de la tarda. La final serà diumenge a 6:15. Hi ha abonaments per als 3 dies a 15 euros. Aquest matí el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha inaugurat l'exposició Una autopista darrere de l'endoll, produïda per Red Elèctrica d'Espanya. L'acte ha comptat amb la presència del conseller de Cultura de la Generalitat, Ferran Mascarell. Fins allà s'hi ha desplaçat un equip de Canal Terrassa amb el nostre company Quico Simó. El Museu de la Ciència ha inaugurat aquest dijous l'exposició Una autopista darrere un endoll, produïda per Red Elèctrica d'Espanya. L'exposició és itinerant i interactiva i el que pretén és explicar el funcionament del sistema elèctric espanyol i a la vegada sensibilitzar els ciutadans per un consum energètic més eficient. En parlem amb el senyor Lluís Pinós, que és delegat regional de Red Elèctrica d'Espanya. Senyor Pinós, què tal? Què tal? Bon dia. Expliqui'ns una mica aquest objectiu de la mostra, què pretén exactament? L'objectiu de la mostra el que pretén és explicar què és el que hi ha darrere d'un endoll. A darrere de l'endoll hi ha doncs, una xarxa, hi ha unes centrals, hi ha una forma de gestionar-ho i que tota aquesta gestió es fa d'una manera sostenible. Tots sabem endollar un electrodomèstic i obrir tancar llums, però el ciutadà de peu coneix exactament això que diu vostè, que hi ha al darrere de tota aquesta xarxa? Bé, doncs el que a nosaltres ens ha semblat és que era molt important donar-ho a conèixer perquè estem veient que no tothom, hi ha gent que sí que ho sap, però no tothom coneix abastament què és el que hi ha a darrere de l'endoll i què és tot el que Red Elèctrica fa per fer arribar l'energia elèctrica en els consumidors. Molt bé, senyor Pinós, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I aquesta exposició, dir-vos que porta 5 anys recorrent 6 ciutats de l'estat espanyol i que en aquests 5 anys l'han visitat gairebé 275.000 persones. Aquí al Museu de la Ciència el podrem veure fins al novembre. Gràcies, Quico Simó. Un total de 55 establiments participaran durant un mes en la 6a edició de la ruta de tapa en tapa. La novetat d'aquesta edició és que, a banda de la puntuació dels clients per escollir la millor tapa de la ciutat, es tindrà en compte la valoració dels professionals del sector. En el darrer es van servir 90.000 racions. Aquest?
El Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca organitza una nova edició del Tap en Tapa, la ruta per les millors tapes de la ciutat. En aquesta ocasió hi participen 55 establiments que entre aquest divendres i el 14 de juny oferiran el millor de la gastronomia local. La novetat d'aquesta sisena edició és que, a banda de la puntuació dels clients per escollir la millor tapa de la ciutat, es tindrà en compte la valoració dels professionals del sector. També és molt important que quan anem a fora a representar la ciutat, doncs cada cop hi hagi una mica més de nivell, no? I ens volíem assegurar també que l'etapa guanyadora, doncs, la valorés algú, a part de tots els clients dels restaurants que la van votant durant tota la ruta, no? Valoràvem presentació, valoràvem també doncs, la textura, els condiments que hi havia i així, i anàvem puntuant. Això es va posar en un sobre, com ha dit el senyor Ristol, i jo mateixa vaig firmar el sobre perquè no es pogués obrir i va quedar lacrat. L'acte de presentació s'ha fet aquest dimecres a la Casa Museu Alegre de Sagrera, on s'han pogut fer els primers tastets de les millors especialitats d'aquest any. Farcellet tebi de carbassó en el bar El Porró, el remenat de botifarra negra caramelitzada amb salsa de pipa que proposa la Torreta, o les mandonguilles amb pruna i pinyons del Bizarre. Són algunes de les tapes que els clients podran valorar i segellar per entrar en el sorteig de regals. Com en anteriors edicions, una tapa amb una cervesa costa 2,50 €. En el darrer, de tapa en tapa, es van servir 90.000 racions. Donar a conèixer la gastronomia gallega a través de tres dels productes essencials: el formatge amb denominació d'origen Arzúa Ulloa, vins amb denominació d'origen Ribeira Sacra i vedella gallega amb indicació geogràfica protegida. Amb aquest objectiu, el Parc dels Catalans de Terrassa ha acollit aquest dimecres la unitat mòbil de la campanya Sabores de Galícia, que està recorrent tot l'estat espanyol per promoure la riquesa d'aquests productes. La regidora de Turisme de l'Ajuntament de Terrassa, Teresa Casals, ha assistit a la presentació de la campanya, a més d'altres regidors del consistori. A partir de les 5 de la tarda s'ha ofert un tast gratuït dels productes dins el mateix camió adaptat a aquesta activitat. Sota la direcció de Ruth Fernández, tècnica especialista del Consejo Regulador de la Denominación de Origen Ribeira Sacra, la sessió s'ha dirigit a persones i entitats vinculades al món de la restauració, però també al consumidor final dels productes. S'acaben d'enllestir els preparatius de la que serà la primera edició del Motor Clàssic Festival Terrassa. Serà aquest diumenge a la zona de l'antic recinte del Mercadal. És el lloc triat per exhibir cotxes i motocicletes clàssiques amb un especial homenatge al Seat 1200 Sport, que es va fabricar a Terrassa. Els amants dels cotxes i les motos clàssiques tenen una cita aquest diumenge a l'antic recinte del Mercadal. El primer Motor Clàssic Festival Terrassa exhibirà més de 150 vehicles amb més de 25 anys en perfecte estat de conservació. No hi faltaran exemplars de Renault 8, Seat 600, Lancia Delta Integral, Vespa, Impala i Montesa, especialment mimats pels seus propietaris. Hemos creado el evento y en cuestión de dos meses hay más de 800 invitados, habrán unos 170, 180 que han confirmado la asistencia y luego varias empresas que se han ido uniendo al ver que, claro, que esto se magnifica. El Motor Clàssic Club Terrassa, que organitza el nou festival, vol retre un especial homenatge al mític Seat 1200 Sport, l'únic cotxe dissenyat i fabricat a la desapareguda fàbrica Indúcar de Terrassa. La jornada començarà a les 9 del matí fins a les 4 de la tarda. Entre l'oferta destaca una botifarrada popular, diversos estands relacionats amb l'automoció, sortejos i premis i una rua de vehicles clàssics que recorrerà les avingudes de la ciutat. I parlem ara de música. La cantant andalusa Iza presenta el seu nou disc, La Llama, aquesta nit al Cafè Bar d'Amics de les Arts. Amb les seves idees i cançons, Iza lidera un projecte en solitari amb una barreja d'arrels i experiències sota una visió molt personal i íntima. Si sóc tu de tierra...
La cantant gaditana Iza, establerta des de fa 6 anys a Barcelona, presenta el seu darrer treball, La Llama, aquest dijous a la nit, al Cafè Bar d'Amics de les Arts. Amb les seves idees i cançons, Iza lidera un projecte en solitari amb una barreja d'arrels i experiències sota una visió molt personal i íntima. De tot plegat, i amb una mescla molt potent d'estils, ha sortit el darrer disc. Si tuviera que decir algo, sí que es verdad que es como si cogieras el funk, cogieras el blues, cogieras el flamenco, obviamente, hicieras un shake y... Bueno, y ahí queda lo que es La Llama. Sería un poco fusión, una fusión de diferentes estilos. Iza compagina la figura de cantautora amb el projecte propi juntament amb la feina de corista del Chico Caña. Este proyecto nace hace un año, pero bueno, la composición ya lleva ya de unos cuantos años y lo editamos el año pasado y la verdad es que viene de, pues, de experiencias pasadas y de cosas que me han ocurrido por diferentes sitios donde he vivido. Aquest dijous Iza no estarà sola, ja que l'acompanyaran dos components més de la banda, Sergio Difinizó al baix i Nando Heredia a la percussió. Amb Iza arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-los. Poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Bona tarda.